instrument, un rellotge... La recuperació del rellotge de sol de Salqueria Vella de Vall, centre d'interpretació del Parc Natural de Llevant, ha estat un dels actes més aclamats. El detall del ventall de la fulla de garballó indicant les hores és una alegoria del parc. De les 17.000 hectàrees protegides d'aquest Parc Natural de Llevant, 11.000 són terrestres i on hi ha una autèntica diversitat i importància d'hàbitats naturals, de flora i de fauna. Una d'aquestes plantes més emblemàtiques és el garballó, d'on surt les palmes per fer la llata. Mostrar per conèixer i estimar és l'objectiu d'aquestes artesanes amb els tallers que ofereixen. També s'ha mullat una milana recuperada pel Cofic. Simplement per donar a conèixer això i que la gent ho fes i que la gent ho conegués i que no se perdés l'art. És una de les coses que hem de preservar perquè ja ens queda poc espai. Molt guai, perquè a mi m'agraden molt els animals i m'encanta veure'ls amb llibertat. Es refermen els valors naturals i enològics del Parc Natural que incorpora la finca pública de Son Real. Aquest parc va ser declarat l'any 2001 i per una decisió estrictament política, l'any 2003 va ser reduït a la seva mínima expressió, circumscrivint els seus límits única i exclusivament que les finques públiques que hi havia en aquell moment. Han passat molts anys, hem possiblement tardat massa en tornar a recuperar la dignitat d'aquest parc. Que és un parc natural que genera activitat, que genera coneixement i que genera una cosa molt important, que és calen sobrellots. Les du aquí, explica la natura que tenim. Nosaltres teníem una pedra que en el camí que era complicada i que una vegada més es conseller també la mos ha llevat de davant, que ha estat el pàrquing de Calagüe, com tots sabeu. Per tant, això ha estat una passa que per nosaltres és la més important de 40 anys d'història de Cap de Pere, sense cap dubte. El Val de Gavellí es refereix a l'aparcament que ha operat irregularment durant dècades i que es tancarà com mana el porn i a l'esmena de la Llei d'Espais de Conservació Ambiental que permet l'obertura d'un nou pàrquing al costat.